Bé, l'evolució de la dona ha evolucionat molt. Jo abans de venir aquí m'havien dit que feia un programa de dones pioneres i llavors he mirat que volia dir pioner en el diccionari, vol dir anar davant. El primer que vull dir és que anar davant no sempre és un avantatge. Llavors, jo crec que ara les dones ho tenim molt més bé que quan jo era jove. Jo vaig ser la primera del meu poble, la primera nena que va estudiar, vaig ser la primera dona que es va presentar al Col·legi de Metges, vaig ser, en aquest cas, la primera, no per ser dona, que vaig diagnosticar la sida, vaig ser la primera dona que em vaig presentar al Col·legi de Metges de Barcelona, vaig ser la primera dona que vaig ser consellera de Cultura de la Generalitat, no hi havia hagut cap dona, i tots aquests passos m'han costat molt d'esforç. No sempre, moltes vegades crítiques i molts problemes a la meva vida personal i molts d'ells per ser dona. Llavors ara jo crec que tot i que encara anem molt enrederides, tenim una situació molt més bona. Que no tinguin por, que es recolzin en d'altres dones, sempre trobaran recolzament en d'altres dones més que res. I que lluitin, que gaudeixin de la vida i sobretot que siguin elles mateixes, valentes i que vagin sempre endavant, sense mirar enrere. Mira, jo sempre recomano que amb els gustos que tingui cada persona, que els ha de gaudir, no els ha de deixar per més endavant i per tant el que li agrada la música, la que sigui, ha de gaudir de la música. El que li agrada llegir, ha de gaudir de llegir, no ho ha de deixar per quan sigui més gran. La dona que li agradi viatjar també ha de viatjar. Jo recomano moltes coses. Viatjar obre la ment. La música, relaxa les fieres, diuen. I a més aprens moltes coses a través de la música. I el llegir és el millor que pots fer per estar informat, per tenir opinió i per gaudir de la vida i saber entendre el que et passa al voltant. Per tant, recomano, sobretot, gaudir del que t'agrada.